Perdoneu que rigui, però ja veureu què li ha passat avui a Miqui Pellicer quan preguntava al carrer per la regidora del districte. Què tal? Com esteu? Nosaltres molt contents que ens acompanyeu durant la propera hora en un nou Envolta't de Gràcia. Us heu adonat que ja són 4 dies de recórrer tots els carrers rere la notícia, l'anècdota i, sobretot, de copsar com la gent viu la festa de Gràcia. Mira que confondre la de Llonsis. Avui, 21 d'agost, a l'Envolta't de Gràcia, donarem un tomb pels mitjans de comunicació del districte i en parlarem amb l'Albert Mussons, exdirector de la revista Carrer Gran. Coneixerem l'Adrià Collado, un jove actor que viu a Gràcia. El record històric ens traslladarà als anys més difícils de la festa major. Anirem a sopar amb aires cubans i conviurem amb una família gitana del barri. Parlarem amb en Jordi Cano, de la coordinadora de penyes del Barça a Gràcia, i deixarem que l'Albert Malla ens animi amb la seva música. Acabarem el programa com ahir, preguntant per la regidora als carrers del districte. Per tot això i molt més, quedeu-vos amb nosaltres a l'Envolta't de Gràcia d'avui. Deixem ara el Barça per entrar a la secció d'espectacles. Avui veurem com s'adapta un programa de ràdio a les festes. El discjòquei Albert Malla va fer un directe durant més de 3 hores al carrer Verdi. Joder, que està plovent, perquè hi ha hagut un amic que ha dit que aquí tocaven peces de temps allò dels 70, 80 i tot això. Què? Hasta luego, cocodrilo. Això, hasta luego, cocodrilo. Això me mola. La festa comença fent una mica d'història cronològica pels orígens del rock and roll, després pels grans èxits dels anys 60, tots els balls que es van posar de moda als anys 60, des de la llenca, el twist, tot això. Passant als 70, doncs, hi ha la música disco dels anys 70, el Sonido Filadèlfia, tot allò que va ser molt, molt important. I així anem avançant al llarg de la nit, normalment acabant ja amb els èxits de ball dels anys 80 i principis del 90. Com que és estiu i la majoria estem de vacances, doncs farem un especial dedicat a la canció del verano, que és una cosa que bueno, es va instituir una mica de forma improvisada l'any 63 i des de llavors doncs, cada any ha hagut una cançó. Molt bé, el que passa que m'ha arribat una mica tard, ja portàvem 20 anys de retras, però bueno, hem arribat quasi al punt. Aquesta era una assignatura pendent perquè jo vaig viure a Gràcia, m'estimo molt Gràcia, he vingut des que era petit a la seva festa major, recordo precisament als 60-70 que a cada carrer hi havia artistes de primera magnitud quan es feien els embalats, tota la gent que estava de moda llavors, el Serrat, el Rafael, el Camilo Sesto, el Cirex, els Mustang, tota aquesta gent sempre passaven per Gràcia, jo no m'ho perdia mai. És com si estiguessis passant un examen contínuament. Hi ha gent de totes les edats i que, a més, escolta, si t'equivoques amb un disco i poses un disco que no els agrada, se'n van al carrer del costat, que hi ha una altra cosa, no? Però bueno, intentarem que es quedin tots aquí. A los hijos del rock and roll, ¿qué pasa? ¡Bienvenido! Muy bien, de puta madre, estupendo, sí, señor. Año 82. L'any passat, recordo, em va fer molta pena plegar, l'any passat, perquè és que a les 3 teníem el carrer pleníssim, jo des d'aquí l'escenari no veia on s'acabava la gent, i es va acabar amb la gent demanant otra, però clar, teníem aquí la Urbana i a més havíem de respectar, evidentment, que tots els carrers es havien posat d'acord per tancar a les 3 i nosaltres havíem de plegar a les 3, però em va fer molta llàstima perquè de la manera que estava el públic jo crec que haguéssim tirat fins a les 7 del matí. Havia sortit per tomar una birra a les 8 de la tarda i són les 3 de la matinada, o sigui que, no sé... Bé, la idea en realitat no va ser meva, va ser dels oients, perquè el programa Hasta luego Cocodrilo, que faig a la cadena COPE a Catalunya els dissabtes i diumenges al matí, ja porta 5 temporades en antena. És un programa revival dedicat a explicar el que ha estat la cultura musical del pop-rock, diguem, des de finals dels anys 50 fins pràcticament als nostres dies. I tot explicant, a més, les biografies, les anècdotes dels protagonistes, de la gent que ha fet música i que forma part ja de la nostra vida. Aleshores, els oïdors que
que em truquen i em demanen discos difícils de trobar, alguns impossibles, em deien, escolta, és fantàstic poder recordar aquestes cançons per ràdio, encara seria molt més maco si les poguéssim ballar, si poguéssim recrear el que era un guateque d'aquells autèntics que es feia als anys 60. I bueno, van insistir tant que al final, això ja et dic, fa 5 temporades, al final els hi vaig organitzar una festa pensant que seria una festa única, allò per tenir-los contents, ja que m'ho demanaven i prou. I degut a l'èxit, doncs, bueno, aquesta festa s'ha anat repetint, hem treballat per multitud de poblacions en festes majors, hem fet casaments, hem fet discoteques, hem fet sales de festa, palaus d'esports. La més nombrosa de públic va ser la del cap d'any del 93 al 94, que es va fer a l'estació de França, on hi van entrar 15.000 persones, de totes les edats, a més. Vull dir que amb el meu lloc era difícil complaure a tothom, perquè allà hi havia gent de 16 anys a 70, no? I tothom s'ho va passar molt bé. Després es va fer també un carnaval al Palau dels Esports de Barcelona. És a dir que, bueno, d'alguna manera el programa, l'Estaló Cocodrilo, té dos versions, la radiofònica i la que s'adapta a la música d'aquests temps, però la més ballable, en plan festa, en plan guateque. I pel que fa a la festa major de Gràcia, quantes vegades has participat? Mira, aquesta era una assignatura pendent, perquè jo vaig viure a Gràcia, m'estimo molt Gràcia, he vingut des que era petit a la seva festa major, recordo precisament als 60-70 que cada carrer hi havia artistes de primera magnitud, quan es feien els embalats, tota la gent que estava de moda llavors, el Serrat, el Rafael, el Camilo Sesto, el Cirex, els Mustang, tota aquesta gent sempre passaven per Gràcia, jo no m'ho perdia mai. I aleshores, ara que jo m'hi dedico a això, per mi era com una assignatura pendent, a mi em feia molta il·lusió treballar a Gràcia, i l'any passat em van convidar els amics d'aquí, del carrer Verdi del mig, i va ser tal l'èxit que no ens ho esperàvem, perquè a més era un diumenge a la nit, també, com avui. Teòricament, el dia següent molta gent ja treballava, s'incorporava a la feina, i va ser, segons em van dir, el carrer que va tenir més públic l'any passat. Tant és així que la mateixa nit els responsables em van dir, escolta, no et comprometis per l'any que ve, que tornes l'any que ve, el 17 d'agost a la nit aquí al carrer Verdi, Sembla ser, pel que m'han comentat, que l'any que ve la idea és fer-ho a més carrers. Vull dir que van venir d'altres carrers també, van veure l'any passat el que havia passat aquí i tal, i que la gent s'ho va passar molt bé, i és possible que l'any que ve puguem fer aquesta festa amb diferents carrers de Gràcia. A mi em faria molta il·lusió, del pressupost. Torno? Sí. L'espectacle del Cocodrilo depèn una mica del pressupost que tingui la persona que ens contracta, perquè quan hi ha pressupost queda molt millor quan incluïm l'actuació en directe d'un grup representatiu de l'època, com Cirex, Mustang, Lone Star, Salvajes, i aleshores jo poso la música en versions originals abans i després de l'actuació, però al mig hi ha una actuació en directe. També, continuant amb el tema del pressupost, quan podem muntar pantalles gegants de vídeo, doncs al llarg de tota la sessió anem passant imatges emblemàtiques d'aquella època, que són bastant atractives, perquè en aquell temps no existien els videoclips, han resultat bastant difícils de trobar, però tenim imatges molt maques de tota la gent d'aquella època. També, quan tenim pressupost, contractem a Coco Girls, que són un símbol dels anys 60 i que ara s'ha recuperat en algunes discoteques, però que també queda molt maco que les noies animin la pista ballant les professionals del ball, diguem. I a vegades el que hem fet per adornar una miqueta l'espectacle també ha estat guarnir tota la sala amb símbols dels anys 60, amb cartells, amb pòsters, amb tot això. Quan, per el que sigui, que normalment és per problema de pressupost, no es pot fer tot el complet, quan estic jo sol, com és el cas d'avui, doncs la festa comença fent una mica d'història cronològica pels orígens del rock and roll, després pels grans èxits dels anys 60, tots els balls que es van posar de moda als anys 60, des de la llenca, el twist, tot això. Passant als 70, doncs, hi ha la música disco dels anys 70, el Sonido Filadèlfia, tot allò que va ser molt, molt important. I així anem avançant al llarg de la nit, normalment acabant ja amb els èxits de ball dels anys 80 i principis del 90. Avui, com que és estiu i la majoria estem de vacances, doncs farem un especial dedicat a la canció del verano, que és una cosa que es va instituir una mica de forma improvisada l'any 63 i des de llavors cada any ha hagut una cançó sempre que ha destacat. Aleshores, això només ho faig a l'estiu, però és un espai que la gent que està ballant li agrada molt, perquè clar, cada any es van posar de moda ritmes diferents i si la gent col·labora i s'enrotlla i té ganes de ballar, és molt divertit perquè ho ballen tot, des del 63 fins ara, fins l'estiu del 97, anem destacant la cançó més important de cada estiu. O sigui, hi ha una d'improvisació segons la gent, la reacció del públic... Sí, sempre has de ser una mica psicòleg, perquè el públic és un fenomen, sempre és un fenomen. Els mateixos discos que no t'han fallat mai, o sigui, que dius, amb aquest segur que s'ompliria la pista, doncs hi ha nits que no te'ls balla ningú. I altres que et fa por posar-los perquè no se't buidi la pista, aquell dia te l'omplen. Llavors,
Normalment en una festa així del carrer encara és més difícil perquè hi ha públic de totes les edats. Aquí hi ha des de nanos a gent molt gran, no? I intentarem complaure a tothom. Contem, diguem que tenim un truquillo, que és que treballem en grans èxits, és a dir, en temes que et poden agradar més o menys, però que tots en el seu moment van ser número 1, van ser superventes, amb la qual cosa la gent els recorda fàcilment, i si van ser superventes és perquè alguna de qualitat, encara que siguin alguns molt comercials, doncs van tenir, no? I sobretot porten la càrrega emotiva ja, de que formen part de la teva vida, i que cada any i cada cançó et recorda moltes coses. Però clar, això és més difícil que quan, per exemple, fem una festa del programa amb una sala tancada, que només venen els oients del programa, aleshores ja són oients bastant entesos, predisposats a ballar allò, ja saben a lo que venen. Avui, clar, aquí, com sabeu, hi ha molta gent que està de passeig mirant els diferents carrers, si els agrada es quedaran i si no se n'aniran al carrer del costat. Llavors, pel que està treballant és molt més difícil, és com si estiguessis passant un examen contínuament. Perquè hi ha gent de totes les edats i que, a més, escolta, si t'equivoques amb un disco i poses un disco que no els agrada, se'n van al carrer del costat, que hi ha una altra cosa, no? Però bueno, intentarem que es quedin tots aquí. Fins a quina hora treballes avui? Fins les 3, que és l'hora que ens permeten les autoritats municipals. L'any passat, recordo, em va fer molta pena plegar, l'any passat, perquè és que a les 3 teníem el carrer pleníssim, jo des d'aquí l'escenari no veia on s'acabava la gent, i es va acabar amb la gent demanant otra, però clar, teníem aquí la Urbana i a més havíem de respectar, evidentment, que tots els carrers es havien posat d'acord per tancar a les 3 i nosaltres havíem de plegar a les 3, però em va fer molta llàstima perquè de la manera que estava el públic jo crec que haguéssim tirat fins les 7 del matí.